Bé, la llei de foment de l'associacionisme surt de la llei que es va fer en el 2015 sobre la llei del voluntariat i foment de l'associacionisme. I l'article 26 d'aquesta llei deia que s'havia de fer una llei específica de foment de l'associacionisme. I, de fet, l'associacionisme és un fet molt real en el nostre país, de que ja fa molts segles que la gent s'associa per el motiu que sigui. De fet, era una llei que era sobretot de foment del voluntariat i llavors vam fer molta força perquè pensàvem doncs, que l'associacionisme és una realitat encara més àmplia perquè aglutina el voluntariat, però aglutina doncs, entitats molt més diferents i llavors per això vam fer èmfasi en concretar la llei del foment de l'associacionisme. Bé, les principals aportacions és sobretot l'establir doncs, això, mesures de foment doncs, per millorar les associacions, per crear-ne de noves, per donar-los confiança. Després també a nivell doncs, administratiu intentar doncs, simplificar al màxim tots els tràmits administratius, instaurar definitivament un únic registre de les associacions on allà hi hagi ja tota la informació de l'associació i no s'hagi d'aportar doncs, cada vegada. No? Després també que les associacions que ho mereixin tinguin un segell que les qualifiqui doncs, d'associació d'interès cultural una mica per, i social, d'interès cultural i social, una mica per facilitar el tràmit aquell de la declaració d'utilitat pública que a vegades és molt farragosa i difícil d'aconseguir. No? I altres millores que presenta la llei doncs, són també doncs, a nivell doncs, de finançament, de millorar el finançament, d'assegurar doncs, que els recursos puguin arribar abans, de que també a nivell de finançament doncs les associacions puguin establir convenis anuals o plurianuals i que hi hagi doncs, això, una mica una llei general, sobretot Catalunya, per facilitar aquests convenis. Jo crec que aquesta llei millora molt l'activitat general de les associacions. No? És una llei que, bueno, que es basa en una confiança envers les associacions i, per tant, té en compte els aspectes doncs, més importants doncs, del dia a dia d'aquestes associacions o de qualsevol associació, de com subsistir, com demanar ajuts, com tenir presència pública, com accedir a les administracions d'una manera fàcil, etc. Bueno, hi ha algunes coses com, per exemple, la difusió pública o la presència en els mitjans de comunicació, que tot i que surt, doncs no s'especifica com, perquè és molt difícil que les associacions tinguem accés en els grans mitjans de comunicació. En els locals o els petits és fàcil, en els grans no. Una altra cosa també que cal concretar molt és el fet de que les associacions també tinguin un codi ètic de les associacions, no? que la llei ho preveu, però que aquest codi ètic ha d'acabar doncs, de desenvolupar-se i de concretar-se. No? Altres aspectes que han quedat també encara pendents doncs, de realitzar és, per exemple, establir una llei de subvencions que sigui realment àmplia i que aglutini doncs, totes les possibilitats i tots els aspectes específics que engloba el tema econòmic, que és molt important per a les associacions. No? Un altre aspecte que potser tampoc no contempla encara prou la llei és, per exemple, el quantificar les hores de voluntariat. No? Per les associacions es basen en voluntariat, tot i que cada vegada més hi ha una tendència a una certa professionalitat, però aquestes hores de voluntariat també d'alguna manera s'haurien de quantificar o haurien de ser un reconeixement més per les associacions.